se suspenen tots els actes que congreguin més d'un miler de persones als esdeveniments esportius i es reprogramen les visites i proves no urgents als CAPs. Aquestes són només algunes de les mesures que el Comitè Tècnic del Pla de Protecció Civil de Catalunya ha decidit posar en marxa aquest mateix dijous. Els ajuntaments també han assumit aquestes mesures. En el cas d'Esplugues de Llobregat i Viladecans, els consistoris han anunciat el tancament dels casals de gent gran i l'anul·lació d'activitats culturals adreçades a aquest col·lectiu. Recordem que la xifra d'afectats del coronavirus ascendeix a Catalunya a 156. A partir de demà i durant 15 dies, mesura que es podrà allargar, Catalunya no serà escenari de concentracions ni d'actes que aglutinin més d'un miler de persones i s'haurà de reduir l'aforament a un terç en altres esdeveniments per garantir la seguretat de l'espai. A més, queden suspesos els esdeveniments esportius. La Generalitat de Catalunya no segueix l'estela de Madrid i continuaran les classes, però no ho faran les excursions que reuneixin estudiants de diversos centres. Per tal de no col·lapsar el sector sanitari, des de la Conselleria presidida per Alba Vergés s'ha demanat fer un ús raonable del telèfon 061 només per trucades d'emergències, ja que aquest dilluns va rebre 18.000 trucades, el triple de fa uns dies. A més, per no convertir els centres d'atenció primària en focus de contagi, hauran de reprogramar consultes o proves no urgents i s'està valorant ajornar operacions quirúrgiques. A Catalunya aquest dimecres hi ha 156 casos i 3 morts. A Espanya s'ha arribat a 2.187 afectats i 49 persones han perdut la vida a causa de la malaltia. A la comarca han transcendit 7 casos fins ara i els consistoris han pres les mesures imposades per l'executiu català com el tancament de casals de gent gran i la suspensió de grans esdeveniments. Al Prat de Llobregat, per exemple, s'ha suspès la celebració de la nit de l'esport, que s'havia de celebrar aquest dissabte 14 de març. Sant Feliu de Llobregat és el municipi del Baix Llobregat on més casos de coronavirus hi ha detectats fins ara amb 4. L'alcaldessa Lídia Muñoz, però, ha volgut traslladar un missatge de tranquil·litat i sentit comú a la situació. L'ajuntament de Sant Feliu no es queda de braços creuats davant la crisi del coronavirus i ha anunciat noves mesures a aplicar a partir de demà per tal d'evitar riscos. D'una banda s'ha tancat el casal de la gent gran i els centres cívics vinculats a aquest col·lectiu, pel que fa a escoles, de moment es mantindrà l'activitat habitual. Hi ha un tema molt important, que és el tema d'educació, i això també volem fer èmfasi en que no hi ha eh, cap nivell de gravetat que vesteixi gravetat com per tancar cap escola, i això també fer eh, aquest missatge de tranquil·litat a tota la comunitat educativa per eh, continuar l'activitat normal, no? la vida normal, que li diem, amb, amb temes d'educació. De, tant a les escoles com a les activitats d'aquestes escoles de la pròpia escola. Unes activitats extraescolars que dependran de la decisió de cada centre, sempre i quan no es produeixin grans aglomeracions i barreges entre escoles. En l'àmbit esportiu, l'Ajuntament està mantenint converses amb les entitats per coordinar les mesures locals a prendre, tot i que federacions com la de futbol o handbol vol ja han anunciat que se suspèn la competició i clubs com el Sant Feliuenc també han comunicat l'aturada. Finalment, en l'àmbit cultural, se suspenen totes les activitats de la novena setmana de la poesia, programades entre el 12 i el 22 de març, i es baixarà el ritme d'activitats. Hi ha una cosa molt important, que és que ens informem per als canals oficials. O sigui, hi ha molta rumorologia, hi ha molt eh, grup de WhatsApp, no? vivim en una societat digital i, i els missatges doncs, van corrent. I és lògic i normal que estiguem eh, amb aquest neguit no? de què pot passar al nostre Entorn, però sobretot que la gent s'informi eh, per canals oficials. Si té algun dubte també se'ns pot adreçar a nosaltres, a l'Ajuntament, doncs eh, de com procedir. Són quatre els casos anunciats al municipi, tots quatre controlats i fora de perill. I les autoritats fan una crida a la calma i al sentit comú. Els gels desinfectants de mans als supermercats o les mascaretes a les farmàcies són dos dels productes que durant aquests dies són més difícils de trobar. La causa, les moltes persones que massivament han anat a comprar-los i la impossibilitat dels establiments de tornar-los a reposar en poc temps. Tot i així, supermercats i farmàcies criden a la calma i asseguren que no hi ha problemes d'abastiment. La perspectiva de mesures restrictives per frenar el coronavirus ha provocat més afluència de clients als supermercats i en alguns casos cues i prestatges buits. Des dels establiments, no obstant, assenyalen que malgrat l'augment de la clientela no hi ha problemes d'abastiment. És un problema que la gent està comprant per impulso, ...digamos, pues claro, lo de las noticias y todo... ...pero que no falta género, no falta... ...cada día viene, cada día se coloca... ...por ejemplo, ayer papel higiénico no teníamos... ...hoy está todo lleno... ...o sea, que no, no, hace, no hay falta del producto el de almacén". En aquest supermercat, els productes més buscats... ...han estat l'aigua, la llet, les conservas ...els legumes, al el papel higiénico ...y al gel desinfectant de mans. "...es lo que más ha destacado... ...pero que tampoco que nos llega a camión todos los días... ...reponemos género todos los días... ...que no está agotado, vamos... ...el famoso alcohol... que eso sí que está agotado, pero el resto llega de todo, todo el género. En aquesta farmàcia, en canvi, sí que tenen gels desinfectants de diferents tipus, tot i així des del propi establiment. asseguren que tan efectiu com aquest producte és l'aigua amb sabó. El que està clar és que, simplement, amb una bona higiene de les mans, amb aigua i sabó, seria suficient. No és necessari pràcticament el gel, tampoc. El que passa és que hi ha persones que per les seves professions o pel que sigui es mouen molt, llavors clar, no es poden estar rentant les mans constantment, tenen contacte amb persones, es donen la mà, etc. Llavors el gel està pensat doncs, per, aquest, per aquest tipus de públic. Les mascaretes, per contra, sí que s'hi han esgotat, tot i que en aquesta farmàcia ja no en demanen tantes, des que s'ha advertit que no proporcionen una protecció suficient. El PSC i Junts per Molins han presentat aquest matí el nou cartipàs després de sellejar ja el pacte de legislatura entre totes dues forces polítiques. Els set regidors socialistes cal sumar els quatre de Junts conformant així la majoria absoluta al ple. Xavi Paz té des d'avui a Ramon Sánchez de primer tinent d'alcalde. Amb la signatura el passat divendres del pacte s'obre una nova etapa a l'Ajuntament de Molins de Rei. Així, aquest matí s'ha presentat el nou cartipàs, que creix amb una àrea més i s'enfila fins a les 34 regidories, el que suposa dues més que l'anterior equip de govern. Un acord de govern fonamentat en 14 punts, entre els quals destaca la creació d'una empresa municipal o la creació d'un centre per a gent gran. Però des d'aquest punt de vista és el que hem pensat. Uh, com també una cosa que ara hem remarcat el primer tinent d'alcalde i no... no, no... Uh, solteu, i ho veurem en el marc del pressupost 2020. Uh, també ens hem posat d'acord en activar l'empresa municipal i en com ha de passar a portar-se aquesta empresa municipal i segurament properament podrem anar intuint en quines són les primeres competències o tasques que li donem a aquesta empresa municipal. El nou tinent d'alcalde, Ramon Sánchez, que tindrà la responsabilitat en esports i obres i llicències, ha assenyalat que el nou equip de govern tindrà més múscul per tirar endavant els projectes amb més pes per al municipi. La voluntat d'ampliar de començar a treballar i de caminar en l'empresa pública, això ens permetrà tenir eh, una capacitat de poder incorporar més múscul a l'organització a, a través de l'empresa pública, el que ens ha de permetre desenvolupar doncs, molts dels projectes que s'han basat també en aquests 14 anys. D'aquesta manera, el PSC es farà càrrec de quatre àrees, alcaldia, serveis centrals i economia, serveis a les persones i desenvolupament estratègic de vila. Per la seva part, Junts per Molins, Ocuparà l'àrea de sostenibilitat i territori. La setmana passada el Consell de Ministres va fer una passa endavant amb la nova llei de llibertat sexual, coneguda com la reforma de l'omès sí és sí, amb la introducció del consentiment, tal com recull el conveni d'Istanbul. Així, tota la penetració sense consentiment serà violació. L'advocada Andrea Acouso assenyala que aquesta, aquest avantprojecte és un avanç necessari en la protecció de la dona. Posar fi a la diferència entre abús i violació. Aquesta és la voluntat de l'executiu amb l'avantprojecte de llei integral per a la protecció de la llibertat sexual i contra les violències sexuals. Un abans gràcies al moviment feminista que reconeix per fi aquest tractament injust dels delictes sexuals tal com senyala l'advocada Andrea Couso. Reconeixement a lo que és la realitat, que és es que qualsevol relació sexual no consentida suposa sobre la víctima, que el 98% de les víctimes són dones, eh, una situació agressiva. Per tant, doncs, aquesta diferència que existia entre situació d'agressió o d'abús Eh, no tenia cap sentit, sobretot en els casos de lo que és una penetració no consentida, eh, perquè evidentment sempre una situació d'aquest tipus és una situació agressiva i no té cap sentit qualsevol altra altra eh, consideració. A Cous explica que l'ampliació de condemnes no és el fet més rellevant, sinó precisament acabar amb aquesta diferència i ha posat com a exemple el cas de la manada. Que evidentment era inconcebible que una persona que hagués patit el que havia patit aquella, aquella noia per part de cinc persones, eh, que a més a més l'havien enregistrat, l'havien humillat de la manera més brutal, eh, es pogués considerar que no era una situació violenta o una situació agressiva respecte a aquella víctima. Per tant, doncs, ha generat molta, molta indignació social. El següent pas és seguir ajudant a les víctimes, ja que recorda que moltes dones encara tenen por a denunciar i és que en molts casos l'autor de la violació és la parella, exparella o algun familiar. Amb la nova llei, aquest fet es considerarà un agraujant i també quan l'agressió sexual hagi estat precedida o acompanyada de violència. Sant Climent de Llobregat demana una major implicació per part del Consell Comarcal del Baix Llobregat i, sobretot, que lideri les reivindicacions endesa. Denuncia la manca d'inversions que suposen constants talls de subministrament. El temporal Glòria va posar sobre la taula un problema que pateixen de manera habitual milers de persones a la comarca, els talls de subministrament elèctric. La manca d'inversió per part d'Endesa és en bona part la responsable. Així ho ha afirmat l'alcalde de Sant Climent, Isidre Sierra, que assenyala que hi ha subestacions que no es renoven des de fa 30 anys. Hi ha subestacions elèctriques que des de fa més de 30 anys estan sense renovar. El que no pot ser és que cobrem el rebut de la llum amb tots els impostos i amb totes les inversions i en canvi després Endesa no faci aquestes inversions. Posem com a exemple Sant Climent. Des de Sant Climent estem fent una creuada. No pot ser que hi hagi un barri on fa més de 30 anys aquest barri eh, s'ha tingut novetat, s'ha tingut inversions per part del municipi i en canvi Endesa no ha fet ni una sola de les inversions. L'alcalde ha posat com a exemple el barri de la Rodera de Sant Climent, on una pluja lleugera deixa sense llum a tota la zona. es relamenta que a dia d'avui encara hi hagi estacions amb taulades d'amiant o que no es facin els treballs de neteja dels boscos per on passa la xarxa elèctrica. No pot ser que Endesa faci això. No pot ser que una empresa privada amb quatre gotes deixi sense llum i aquest exemple que tu posaves de Sant Vicenç passa a molts llocs, tenen l'obligació de netejar tots els arbres que passen per sota de les seves línies i això no ho estan fent. Tenen subestacions que encara hi ha taulades te amb amiant, amb fibrosament. Això no pot ser. Si ha reposat èmfasi que no és un problema exclusivament dels petits municipis o de les urbanitzacions, sinó que afecta a les principals poblacions de la comarca. És per aquest motiu que ha demanat al Consell Comarcal que capçali les reivindicacions per tal de fer més força davant d'Endesa. Castellví de Rosana es demana suport econòmic, tècnic i material a la Diputació per a diferents projectes municipals. Les sol·licituds s'emmarquen dins del catàleg de serveis 2020 que l'ENS Provincial ofereix als municipis. L'Ajuntament de Castellví de Rosana s'ha demanat suport econòmic, tècnic i material a la Diputació de Barcelona per poder tirar endavant o complementar diferents projectes municipals. La petició s'inscriu dins el catàleg de serveis 2020 que la Diputació de Barcelona posa a disposició dels ajuntaments per tal que puguin disposar dels majors recursos a l'hora de desplegar les polítiques públiques del municipi. En unes setmanes l'Ajuntament tindrà resposta de quines d'aquestes peticions han estat concedides i en el cas de les econòmiques, quin serà l'import rebut. Els suports demanat per l'Ajuntament a la Diputació pretenen, per una banda, obtenir recursos addicionals per a activitats que el municipi ja du a terme en àmbits com la cultura, les fires, l'esport, la seguretat viària, la igualtat de gènere, els animals de companyia o la joventut. En l'àmbit material, hi ha diverses sol·licituds de suport per poder fer cursos i activitats oberts a tota la ciutadania o bé adreçats a determinats col·lectius del municipi, per exemple, les famílies o escolars. Finalment, també hi ha diverses peticions de recursos tècnics per a la redacció de plans i projectes. L'Ajuntament de Castellví de demana anualment a la Diputació de Barcelona suports dins el catàleg adreçat als cens locals, partint d'un anàlisi de prioritats del govern i de condicions tècniques d'acord amb les necessitats detectades al municipi. 36.000 vehicles contaminants ja no circulen a la zona de baixes emissions rondes Barcelona. 1.621 cartes ha enviat la MB als propietaris de vehicles que han infringit la normativa i ha activat una campanya per recordar que a partir de l'1 d'abril es començarà a sancionar. La posada en marxa aquest 1 de gener de la zona de baixes emissions rondes de Barcelona ja té el seu balanç. Com ha explicat el vicepresident de Mobilitat, Transport i Sostenibilitat de la MB, Antoni Poveda, des de novembre de 2019 a febrer s'han reduït 36.000 vehicles contaminants, una xifra que representa entre el 7 i el 8 amb 5% del total dels que circulen per aquesta àrea. A més, des de l'àrea metropolitana s'espera que es redueixin 30.000 vehicles més de febrer a l'abril, moment en el qual començaran les sancions. Si es compleix aquesta expulsió de la circulació de 66.000 vehicles, s'hauran reduït 2.600 tones mensuals de CO2, que és l'equivalent a l'absorció mensual de CO2 de 158.000 arbres. En aquest període, s'han enviat 1.621 cartes informatives a conductors de vehicles contaminants que han infringit la normativa i que, si continuen circulant, hauran de fer front a sancions que van dels 100 euros al 1.800. En aquest cas, si es tracta d'autobusos, autocars i vehicles de mercaderies de més de 3 tones i mitja que circulen durant un episodi de contaminació. A hores d'ara i segons les dades de febrer proporcionades per les càmeres de control de la zona de baixes emissions rondes Barcelona són sancionables entre un 4 i un 4 amb 5% dels vehicles circulants per aquesta àrea i baixarà fins al 0 amb 2% a partir de l'abril, segons dades de l'ENS Metropolità. Recordem que la zona de baixes emissions està formada pel trànsit rodat de l'àrea delimitada per la Ronda Baval i la ronda litoral, però que les rondes estan excloses d'aquest perímetre. De dilluns a divendres, laborables de les 7 del matí a les 8 del vespre no podran circular per aquesta zona sense etiqueta de la DGT i deixen de banda les excepcions establertes els turismes de benzina anteriors de la norma Euro 3, matriculats abans de gener del 2000, i els automòbils dièsel anteriors a la norma Euro 4, matriculats abans del 2005 o 2006. També tenen barat el pas les furgonetes anteriors a l'1 d'octubre de l'any 1994 i les motos i ciclomotors matriculats abans de l'any 2003. La reforma de les avingudes Barcelona i València, més coneguda com les obres de la carretera de Molins de Rei, per fi comença a estar en gestida. Es tracta del primer tram, que comprèn el passeig del Terraplè i la plaça de la Bàscula. Els veïns de Molins de Rei fa mesos que l'esperen. La reforma de les avingudes Barcelona i València, més coneguda com les obres de la carretera, per fi comença a estar enllestida. De moment es tracta d'un primer tram, el que comprèn el passeig del Terraplè i la plaça de la Bàscula. La totalitat del projecte, però, té previst que s'estengui entre la 340 fins a l'alçada del carrer Riera Bonet, just a l'entrada del municipi. El projecte va començar a executar-se el 2017 i els veïns van poder donar la seva opinió a través de la plataforma de participació ciutadana. La darrera de les tres opcions plantejades en què es proposava ampliar la vorera va resultar la guanyadora. En aquest sentit, s'ha reformat tota la plaça de la Bàscula, convertint la zona en un punt de trobada i no en una frontera física com abans. D'aquesta manera es prioritza l'espai pels vianants i la dignificació del comerç. És evident que malgrat la pacificació i malgrat la dignificació i malgrat la priorització pels vianants de l'Avinguda Barcelona i València, també fan una funció molt important de connectivitat de tot Molins de Rei, tant des del vehicle privat com també de tota la xarxa d'autobusos de mobilitat pública que passa per l'Avinguda Barcelona i València. Això no ho traiem. Alguns veïns, però, es mostren sorpresos amb algunes de les actuacions, com l'emplaçament d'un dels passos de vianants just al davant d'una altra via. L'alcalde de la vila, per la seva banda, comenta que hi haurà un reforç en la senyalítica. Pel que fa al projecte executiu del segon tram, que comprendrà el tall de via entre la plaça de la Bàscula i el carrer Riera Mariona, es té previst que s'aprovi al llarg del 2020 i que al llarg del 2021 el tram es faci realitat. Estem treballant des de la hipòtesi que a l'entorn de la campanya Nadal de l'any 2021 l'Avinguda Barcelona i València estigui completament reformada des del passeig Terraplè fins a la Riera Mariona. Per altra banda, l'alcalde de la vila, Xavi Pat, també s'ha compromès a acabar la reforma del passeig Pi i Maragall durant aquest mandat. Si veiem que eh, es pot fer en una fase eh, i es pot fer relativament ràpid, ho farem en una mica fase. Però el que ha de tenir clara la ciutadania de Molins de Reis, que en aquest mandat farem, els do, farem tota la reforma al passeig Pimargai, des del plaça de la Creu fins al Parc de les Palmires. Les escoles i instituts de la ciutat de l'Hospitalet estan duent a terme aquests dies les jornades de portes obertes abans que comenci ja la preinscripció per mostrar als pares dels alumnes el seu projecte educatiu i les seves instal·lacions. Un d'aquests centres és l'Escola d'Educació Infantil i Primària Pep Ventura al barri de Coiblanc. Visiten les aules, els espais compartits i també el pati per conèixer les instal·lacions del que podria ser el centre educatiu dels seus fills. L'escola d'infantil i primària Pep Ventura ha obert les portes per informar a les famílies que han de triar escola per al pròxim curs. Una tasca gens fàcil, per això molts pares i mares opten per valorar diverses opcions. Hem visitat més centres, de fet hem visitat ja dos de concertats i avui és el primer dia que visitem un col·legi públic i tenim totes aquesta setmana, demà i el divendres, un altre dos col·legis per visitar. El projecte educatiu i la metodologia són alguns dels factors que les famílies tenen més en compte, però no són l'únic. El que he de mirar és que estiguin preparats per la realitat que hi ha, no? doncs moltes cultures diferents, Nens que millor no han tingut contacte anteriorment amb nens que parlen català o bueno, moltes cultures que no, no s'han parlat entre elles. I com estan preparats per afrontar això, no? Fer que tots els nens se sentin una unitat. També ens interessa que tingui una, un... hores d'acollida, o sigui, abans de, de començar l'horari lectiu, poder portar el nen abans, el menjador, també perquè ens interessa que mengi a, a l'escola... Les portes obertes són una molt bona opció per conèixer les singularitats que defineixen a cada centre educatiu. La visita amb hores lectives doncs, té aquest avantatge que els pares que venen a visitar-la doncs, veuen la realitat, la realitat. I bueno, també in... els interessa molt saber quants mestres n'hi ha, doncs, quina atenció es dona als alumnes, eh, bueno, si hi ha molta atenció a la diversitat, quins recursos tenim... La preinscripció dels ensenyaments obligatoris per al pròxim curs començarà el 23 de març i s'allargarà fins a l'1 d'abril. La figura de l'antic militant d'iniciativa, Manuel Zafra, va ser reconeguda i recordada aquest dissabte a amb la inauguració de l'exposició de les seves pintures i escultures. Familiars, amics i personalitats polítiques van estar-hi presents. Recordant Manu Zafra, sota aquesta premissa es va presentar a la seu d'Esplugues en Comú Podem l'exposició de pintures i escultures de qui havia estat un membre de l'antiga iniciativa i que va morir l'any passat. El llegat del, Ma del Manel és com la, el llegat de molts militants, de moltíssims militants, que són persones que igual no estan un càrrec públic, ni un càrrec organitzatiu, però sí que són la base en el que sustenten totes les organitzacions, que és gent que treballa muntant els actes, fent carrer, treballen per la candidatura, fent els seus actes de dia a dia, ajudant a que el seu ideari s'estingui, o sigui un, un militant de base. Desenes de persones es van apropar fins a la seu del partit, al carrer Ensem Clavé, on amics i familiars es van aplegar per recordar la seva figura, incloent hi personalitats importants dels comuns, com Claudio Carmona o Sílvia López, i on no podien faltar les seves filles. Era un home molt obert, que parlava amb tothom, i, i la veritat és que el trobo molt a fartar, jo que sempre estava amb ell, i anàvem cap aquí, cap allà, junts pel poble, però bueno, i em fa molta il·lusió, a la meva germana i a mi, eh, que hi vingui tanta gent, que tanta gent el recordi, i sobretot que tanta gent el recordi amb estima, i com una persona simpàtica, alegre, que és el, el record que nosaltres en quedem. L'exposició es mantindrà cada dimecres durant les properes setmanes. Dissabte arrenca la tercera edició de la quinzena de la dansa metropolitana i on un hospitalet hi participarà un any més. La Rambla de la Marina, els centres culturals, el Teatre Joventut, el Parc de la Marquesa i la plaça del Puli Esportiu del Centre són alguns dels escenaris on fins al 29 de març es podran veure diversos espectacles amb la dansa com a protagonista. La tercera edició de la quinzena ha programat més de 200 activitats a vuit ciutats de l'àrea metropolitana durant dues setmanes. L'objectiu és visibilitzar el món de la dansa en tots els seus estils i les xifres de les edicions anteriors avalen la continuïtat del festival. I és que a l'Hospitalet més de 5.000 persones van passar l'any passat per algun dels espectacles programats. Al voltant d'unes 50.000 persones van passar um per algun dels espectacles, propostes de carrer, amb espais tancats l'any passat, i aquest any esperem que aquesta xifra encara s'incrementi. El fet de, de que tingui aquesta continuïtat, ja són tres edicions, eh, de fet, d'alguna manera constata que la valoració és positiva i que per part dels municipis doncs, hi ha una aposta. El Teatre Joventut acollirà un total de tres espectacles al llarg de la quinzena. Una de flamenc, Manuel Iñán, Uh, això serà aquest proper dissabte, el dia 14. Hi ha un espectacle familiar de la companyia Roberto G. Alonso i després hi ha una, una nova proposta, una coproducció també de la quinzena que farem aquí al Teatre Joventut amb la companyia Brodas Bros, un espectacle sobre el món del hip-hop. Els espectacles de la quinzena no només tenen lloc en espais tancats com el Teatre Joventut, sinó que tots els centres culturals de la ciutat també acolliran muntatges, sobretot al seu exterior. Hi haurà un espectacle de dansa de la companyia Eufòria a la Rambla Marina i també una intervenció artística al metro, a l'estació de fira de la línia 9. Una proposta amb el títol d'Escraquejat, la companyia Cobosmica, que, que estarà el, a l'estació de metro de la línia 9 Fira, amb una proposta esperem que atractiva i sorprenent també per tota aquella gent que, que, que passi, que se la trobi sense esperar-se a dir què passa aquí en una estació de metro. La quinzena finalitzarà el 28 de març amb territori dansa, tot un dia on els voltants del poliesportiu del centre es podran veure muntatges de diferents companyies i escoles de dansa de la ciutat. A més, repetirà el Tothom balla, una acció participativa que s'organitza de forma simultània a les vuit ciutats que participen a la quinzena i que consisteix en que els assistents ballin una coreografia creada per l'ocasió. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.et.cat. Que passi molt bona nit.